Era un nen molt intel·ligent. Tenia uns grans ulls negres i una mirada tristòria. Vivia amb la seva mare en una barraca perquè eren molt pobres. A Macau no sentia pas pena perquè eren pobres. El que l'entristia era que no podia córrer, saltar i jugar com els altres seus amics, perquè era coixet. Quan la seva mare el veia caminar, com un pollet ara trencat, plorava d'allò més. Llavors, a Macau l'abraçava ben fort i li omplia la cara de petons. Quan veia la seva mare tan afligida, Amahà prenia la seva flauta i s'asseia als peus d'ella. Tocava belles cançons que escalfaven el cor. La mare tancava els ulls i deia que el so de la flauta semblava el refilet d'un rossinyol. En acabat, s'abraçaven tendrament, oblidaven les penes i se sentien feliços. Un amic, amagat, contemplava la lluna de gener, que brilla d'aquella manera tan misteriosa. De cop, el cel es va encendre. Una gran estrella resplendent feia camí. I entre núvols de natre rosat i polsim de plata, camina que caminaràs, avançaven tres personatges misteriosos amb l'estrella al davant, marcant-los la ruta. Els tres senyors van parar-se a casa de Mahal. La mare s'espantà, però ells la van tranquil·litzar. Seguien l'estrella per trobar un nen molt petit que tot el món esperava. Mahal, meravellat, treia el cap al darrere de sa mare. Llavors va demanar al senyor de la barba blanca i ritxolà que el deixés acompanyar-nos. Ell també volia veure el nen. La mare li recordà que sense crosses no podia pas caminar, però un d'aquells senyors va baixar del camí, es posar davant d'ella i li posà a les seves mans la seva corona d'or. Som els reis d'Orient, aclarí. Portem regals al nen Jesús i als nens que pateixen. Amahal no sabia què li passava, era com un somni. Un dels tres reis de Beinulmany, molt bondadosos, tot mudat amb un turbant de colors entre teixits, amb seda d'or i plata, el va treure del seu encantament i li manà. Pren les crosses i vine amb nosaltres. Afanya't, Amahal! I el nen arrencà a córrer i aprengué davant dels reis. La mare no s'ho podia creure. Caminava. Això sí que era un gran regal. Som-hi! Exclamà tot prenent la flauta. I diuen que durant tot el camí toca les cançons més belles del món. Amahal tocà la seva última melodia i deixà la flauta als peus del nen. Els tres reis també van fer els seus regals, or, argents i mirar. La verge se'ls mirava amb ulls com estels. Pels camins del cel, entre boirines marcades, d'or i d'argent, els tres reis caminant i caminaràs desapareixeren a poc, mentre la flauta de Mahal encara sonava.